D'entrada, hem de fer 3 preguntes. Ens servim de la memòria amb tot el seu abast? Què recordem? Quan ho recordem? L'equívoc de la valoració sobre la memòria, que després ens portarà tantes dificultats, fins i tot en el terreny de la psicoestètica, sobretot aquells de vosaltres que heu d'explicar psicoestètica a altres persones, és que l'home, que sempre és un ser ambivalent, té una tendència a l'oblit gairebé tan gran com la tendència a voler tenir memòria. Té, si el poguéssim imaginar-lo amb una mena de comportaments en la seva ment, un oblidador, un lloc on ell oblida, on ell hi trinxa les idees, i un memoritzador, un lloc on ell refà conceptes i idees. La capacitat d'oblit de l'home és 10 vegades superior quan es tracta de fracassos que ha sofert o dissorts. Si aquesta capacitat, més o menys sempre que amb el terreny de lo psíquic s'hi vol aplicar xifres, és un absurd que només ens pot interessar per tenir una relació aproximada, perquè la psicoestètica, encara ho recordàvem l'altre dia aquí, i jo li recordava particularment un professor de matemàtiques que en aquest moment no és aquí, em sembla, perquè no l'he vist, que és una altra mena de matemàtiques, però no hi entren les xifres. L'error de la psicologia moderna, allò que l'ha portada per mal camí i l'ha portada en el terreny de l'absurd. No oblideu que no fa massa la revista Temps de València va publicar una carta del nostre secretari general, en Joan Subirats, en el qual li recomanava, amb el màxim catedràtic de psicologia que hi ha a l'estat espanyol, Pinillos, que si ell havia arribat a la conclusió de que la psicologia era un gran absurd de la vida moderna, és que li havia començat a l'hora d'aprendre psicoestètica. Si necessiten aquesta carta que per altra part és magistral i és una gran defensa per tots els conceptes de la teoria revolucionària que representa per l'home modern la psicoestètica, no cal més que facin o li demanin una fotocòpia amb el senyor Joan Subirats al seu autor. Doncs, amb tot el que té d'arbitrari, però, hem de pensar que la capacitat d'oblit de l'home és 10 vegades més gran quan es tracta de coses que són per ell frustrants. Recorda amb més facilitat, amb molta més quantitat, aquelles coses que li són estimulants, que li recorden els seus èxits, els seus moments de joia. Això encara aquesta tarda ho recordava amb el meu estimat Josep Àguiles Papasseit, parlant d'àlbums de fotografies, perquè ell em parlava d'uns pentinats per unes nenes que han de fer la primera comunió a Reus, ell sabeu que és de Reus, i, esclar, surten i fan fotografies, etc, i qui guarda les fotografies? Els moments transcendents. Després veurem la necessitat que tot home doni transcendència a la seva vida. D'aquí que jo, amb la mesura que puc, cada personatge de la psicoestètica, fins i tot amb el risc d'exposar la seva vida, vull que tingui transcendència, que sigui un home transcendent, que s'encari, que tingui el risc. Jo mateix, ara, estic sofrint uns anònims que em diuen que abans del dia 1 i 2 de juliol m'assassinaran. Però jo enfronto el risc. Jo sé que sóc un personatge de la història. El drama d'aquest poble és que no té memòria col·lectiva, després ho veurem. El drama de Catalunya és perquè no recorda la seva història, ni es fa solidari dels seus sofriments,
a través de la cadena de la història, i en aquest cas, quan no et fas solidari del passat, això, senyores i senyors, té un nom cru, li diuen un fill de puta. No té pare conegut. Si hem de ser transcendents és perquè hem d'enfortir, entre altres coses, la nostra memòria. Ho veurem amb el transcurs de la conferència. Però, per un costat, no sabem com donar-li transcendència als nostres actes. Normalment queden inclosos en aquest àlbum on hi haurà amb l'home mig de la societat, al llarg dels anys, la primera comunió, el casament, unes quantes coses més. Com si no hi hagués més capacitat de fer de la vida un fet transcendent. Llavors, doncs, s'obliden les coses. I per més dificultats encara o per més amargor, l'home modern, l'home dels nostres dies, és un gran hedonista. I l'hedonista vol oblidar totes les dificultats. Vol que no hi hagi cap mena de transcendència. I, naturalment, ell és un gran fabricant d'oblit. I com més oblit, més s'ataca la memòria. És a dir, que l'home que es disposa a oblidar moltes coses arriba a agredir la seva pròpia capacitat de memòria, com si la memòria i un excés d'oblit no fossin compatibles. No cal dir que la primera lluita que seria desitjable que els bons psicoestetes practiquessin és la de fer una autèntica guerra contra aquesta autosugestió que la gent fa tan sovint, que és repetir-se: no tinc gaire memòria, o jo no tinc memòria. Jo li deia a la senyora Papasser que si, per exemple, en una perruqueria només féssim una campanya de les persones que diuen que no tenen memòria, explicant-los la importància sublim que per l'home té la memòria, hauríem fet sobre aquella persona la millor psicoteràpia que pot fer avui dia l'home. No hi ha cap sistema psiquiàtric, no hi ha cap sistema psicològic capaç de fer una psicoteràpia tan poderosa com és la psicoteràpia de demostrar-li a l'home que la seva memòria és extraordinària, que té unes possibilitats que després en veurem proves que vosaltres podreu repetir si no. En contra, doncs, de la gent, entrenar-los en el terreny de desenvolupar la seva memòria, tots ens resignem que de la memòria en tenim poca, que l'oblit és molt gran, a vegades ens interessa intencionadament d'oblidar. No cal dir que quan ens posen o ens projecten una màquina moderna, una computadora que permetrà ser una memòria artificial, tots hi quedem embadalits, entre altres coses, no per al prodigi de la mateixa màquina, sinó per veure que es pot potenciar la nostra memòria. Sant Agustí, del qual haurem de parlar dintre de poc, amb un llibre que seria recomanable que tots vostès llegissin per informar-se de lo que és la memòria, escrit fa 1.600 anys, ja deia que si és meravellós, fent un cert lirisme, no hi ha dubte, l'espectacle de les estrelles, el sol, les muntanyes, tot el que l'home pot veure, encara hi ha una meravella més gran que totes aquestes, que és la meravella de poder-ho recordar. El potencial de la memòria és gran, som nosaltres el qui ens anem disminuint, i amb ella ens disminuïm la nostra personalitat. Sobre la memòria, com sobre tantes coses, hi ha hagut dos maneres, dos camins de voler-la interpretar. Un camí que en podríem dir líric o subjectiu, interpretar la memòria. Un dels seus grans pontífics seria Sant Agustí,
que justament la memòria doncs s'adapta molt al lirisme, encara que no ho sembli, la recordança, la remembrança de tota una sèrie de fets. La mateixa paraula recordar, aquí que tenim tants lingüistes, ells saben prou bé que recordar ve de retornar al cor una idea o una sensació, passar-la pel cor. Amb aquell concepte que un dia aquí jo ja els hi vaig explicar, que fins i tot encara ara, d'aquell que s'aprèn una cosa de memòria, es diu, se la sap d'acord. Sant Agustí els hi deia que en un llibre que val la pena de llegir, justament per tot allò que parla de la memòria, vinculat la memòria amb la idea de Déu, les possibilitats de recordar-lo, que l'home té amb una força messiànica extraordinària, deia, justament en aquest llibre, les confessions, que sempre és útil de recomanar i que s'hauria de posar entre els 100 millors llibres que la mà d'un home ha escrit, deia, soc el que em recorda i en tinc memòria. Soc el que en record i en tinc memòria. Només allò que jo en tinc memòria, per Sant Agustí, era. Lluny de lo que ja hem oblidat, ja no som res. I 1.500 anys més tard, Bergson, a primers de segle, va escriure un llibre que també és recomanable llegir, que es diu Matèria i Memòria, en el qual diu: el record representa precisament el punt d'intersecció entre l'esperit i la matèria. Ara, al costat d'aquests que tenen una visió subjectiva lírica, fins i tot, doncs, molt literària. Bergson era un filòsof francès que es va distingir per sobre de tot per la facilitat que tenia escrivint. Hi ha l'altra branca, l'altre camí, els que creuen que la visió de la memòria ha de ser pràctica i objectiva, i són els que justament es basquegen per enfortir-la, i que la veuen més aviat com un instrument, com un muscle del cos, com aquell esportiu que el seu entrenador diu: t'has d'entrenar les cames i vinga, i has de fer aquests exercicis i a base de practicar-ho doncs es aniran desenvolupant. I entre aquests, naturalment, sempre amb aquest sentit pràctic de la vida hi trobem els millors pensadors catalans. Jo un dia aquí els hi parlava d'aquell metge del segle XIII català, l'Arnau de Vilanova, el metge més famós de la seva època, que ens va deixar, per ventura nostra, uns aforismes sobre la memòria. I els hi recordava aquell que va donar peu a una moda, perquè es havia de tapar quan dormia el cap per tenir-ne una escalforeta que no fos ni molt freda ni molt calenta. El cap, però, sobretot, que no refredés massa, perquè si el cap es refredava massa es perdia la memòria. Si avui, només per repassar-ho, llegim 3 només dels aforismes d'Arnau de Vilanova sobre la memòria, ja veurem precisament aquesta tècnica que per altra part és tan nostra, encara que la tinguem fins a cert punt oblidada, o a vegades l'agafem quan ens ve així de rebot, perquè un altre país doncs ara dona molt culte a la memòria, i després l'agafem nosaltres, perquè quan ho diuen els americans o ho diuen els russos, doncs ara sembla que la memòria potser també la podem entrenar, etc. Deia ja al seu temps: massa dormir o massa vetllar, lo cap e la memòria nafren. Aquest és un altre proverbi meravellós d'Arnau de Vilanova. En una època doncs plena de subjectivismes, l'home ja tenia aquesta visió objectiva de les coses. Esclar, al costat d'aquesta en trobem altres dels seus aforismes que fins i tot no sabem com interpretar-los. Arnau de Vilanova deia: dormir amb peus calçats, majorment amb sabates, fa envellir la memòria. Quina raó devia trobar un esperegut Arnau de Vilanova entre les sabates a l'hora de dormir i la possibilitat de que la memòria s'envellís. Però un altre que encara seria aplicable ara després de 700 anys. Sovint, remembrar les coses vistes i oïdes refermen la memòria i la conserven. El repetir, el repassar-ho,
vol tornar-hi a ser. Amb aquesta mateixa línia, al segle XVI, també un altre pensador de la nostra cultura deia, Joan Lluís Vives, la memòria s'incrementa usant-la i aprofitant-se d'ella. La veu popular sempre, almenys a casa nostra, hi ha estat fidel amb aquesta idea. Fer memòria, diem, fer memòria, la fem la memòria, fer memòria. I aquell altre concepte encara més fort i més viu que a vegades, doncs, sense voler l'oblidem, encara que és del parlar de cada dia. Refrescar-li la memòria. La memòria sembla que l'hem de posar a punt. I com aquell vi que està una mica calentó l'hem de refrescar perquè estigui al punt. Això ara ens sembla que no és tan important, encara que el país nostre n'hagi set tan partidari a través dels segles i a través de la seva cultura d'aquesta concepció de la memòria. Però és més perquè les dues màximes potències del món, els Estats Units i la Unió Soviètica, són partidàries de donar un autèntic culte a la memòria. Els americans, des de les filosofies d'Emerson, que va ser l'impulsor del pragmatisme, doncs creuen que s'han de fer grans exercicis per tenir memòria. Llavors vostès troben que els llibres de l'Arnau de Vilanova no els troben a les llibreries, però sí que s'hi troba llibres que estan traduïts del Yankee, en el qual diu feus una supermemòria, etc., que és aquest esperit de voler-la fomentar. També els russos creuen que s'ha de fomentar la memòria d'una altra manera i tenen, i si pel cas en citarem alguns casos, alguns dels seus psicòlegs pedagògics més eminents vinculats a l'idea d'enfortir i de descobrir, perquè encara s'han de descobrir en aquest terreny moltes coses. Vostès pensin, i sempre han de partir d'aquest precepte, de que quan troben un pessimista que diu que l'home ja ho ha dit tot, aquest és un fracassat d'entrada, perquè l'home, el més gran que encara s'ha de dir, ho ha de dir encara. Només està a la prehistòria del seu pensament, l'home. Les possibilitats de l'home, com mai comencen ara. I entre les coses que ha de descobrir l'home, són una quantitat singular de subtileses entre la memòria i el pensament, perquè a Rort, i ara em miro la Margarida Lledó, aquella que amb tanta dedicació viu i s'aixeca amb assemblees públiques, encara que en aquestes assemblees públiques hi hagi la màxima representació del Parlament català, i dic, Margarida Lledó, soc de Mallorca i soc pedagoga. I ho dic a una pedagoga, es confon el pensar amb el memoritzar. Clar, perquè hi hagi una bona captació de la memòria, és evident que hi ha d'haver-hi una bona intel·ligència perquè valori les coses i després les passi amb aquesta mena de magatzem que és la memòria. Però també hi ha d'haver-hi una gran capacitat d'atenció. Si no centrem l'atenció, doncs, la veritat, la nostra memòria queda com mig perduda. Nosaltres, i sobretot molts de vostès que es dediquen a la pedagogia, només amb la forma que té una persona de seure's ja es pot veure si concentra més la memòria o no la concentra en relació amb aquells fets o aquella classe que estiguin vostès impartint, etc. Hi ha una qüestió d'imatge amb la memòria. Fins i tot això que els diré ara per semblar inverosímil. Jo podria dir-li a un, digue'm com te pentines i et diré quina memòria tens. Però no hi entrem en això. Hem dit abans que l'atenció, que és fonamental perquè nosaltres puguem gravar moltes coses, enregistrar-les aquestes coses, per enregistrar-les ens cal prèviament tenir una atenció, perquè si no hi estem atents ens poden passar molt bé per davant i no donar-nos. És un fet que aquesta atenció avui dia no és patrimoni de la gent actual. Hi ha excepcions, hi ha gent molt dotada de memòria, però normalment la gent assimila poques coses. I per què assimila poques coses? Encara que doncs, va a molts cursos i segueix, a vegades està estudiant simultàniament dues carreres. Assimila poques coses perquè l'home modern
vol ser distret. És una de les característiques de l'home actual. L'hedonisme de l'època li porta a ser distret. Vol ser distret, i distret vol dir, si mireu el diccionari, no aplicar l'atenció. Estàs distret. És que no estàs aplicant l'atenció a una cosa determinada. Però distret també vol dir divertit o disposat a divertir-se. I vostès saben que la paraula que està més de moda, que n'hem parlat altres vegades avui dia, és dir que una cosa és divertida. Ai, aquestes sabates que porta Àngels Oritzà, que divertides són. Poden ser maques, lletges, de moda, passades de moda, però divertides de què? O bé al revés, al contrari de divertit, que en aquest cas seria avorrit. Ai, que avorrides, ai, això és molt avorrit. Saps de què poden ser avorrides? Què té a veure? Però aquesta frase ha calat tan a fons, no?, que el nostre Carles Arnó, estudiant de dissenyador de modes, oi, que avui dia no hi és perquè és esquiar a Suïssa, també hem de fer vacances, no? Tot sigui dit, això vagi per ell, que el recordem. Doncs, ell se li posen els cabells de punta perquè entre 100 o 150 deixebles d'una escola de modes, tot ho resolen amb aquesta paraula, no? Fan un model, fan un projecte, fan un disseny. Oi, que divertit! Ai, això és que avorrit. Ai, que avorrit, això és més avorrit. I clar, d'això vindrà la llauna, vindrà, quin rotllo, vindrà també, doncs, com a conseqüència l'actitud que està de moda, no?, que jo us la repeteixo tantes vegades, encara en parlàvem avui, senyora Papaseit, no aquesta mateixa tarda, que és el que està de moda, és ser apàtic. Clar, llavors això no grava. La memòria en aquests moments no grava. Necessita una actitud. Un podria dir, i tota persona que us digui, ai, jo tinc poca memòria, escolti, ha de mirar de canviar actituds. Té gestos, vostè, i formes de moure's que no són adients amb el fet memorístic. Fixi's vostè la quantitat de clientes, per exemple, que es poden trobar en aquesta situació i que en canvi van repetint, ai, cada dia tinc menys memòria, no sé si ho fa l'edat, tal i qual. Esclar, en un món que només busca la diversió, la gent cada dia més desmemoriada, perquè el que va en un moment és l'oblidador ple de coses. Escolti, ja no hi cap res més, ja de tantes coses que s'han d'oblidar. La memòria, evidentment, l'home observador, a vegades no el científic, però sí l'observador, ha vist que justament no sempre va vinculada amb el savi. O bé no és una gran memòria, és presagi de saviesa, tot el contrari. A vegades el savi ens dona unes proves de ser un gran desmemoriat. Hi ha aquella frase tan peculiar de esclar, mira, com que és tan savi, no té memòria. Escolta, aquell savi que es deixa el paraigua, no? I doncs un dia surt amb una sabata posada i l'altra no, o allò que feia l'Einstein, no, que era tan savi, que per comptes de posar-se el cinturó per apretar-se els pantalons s'hi posava la corbata. Avui aquest porta la corbata, aquí no, la corbata se l'hauria de posar, però era tan savi que no tenia memòria, anava perdut, etc. Esclar, evidentment, perquè com que nosaltres en tots els sistemes haguts i per haver-ho, Amèrica, Rússia, on sigui, encara no han descobert on comença el pensar i on acaba el memoritzar, doncs és molt fàcil que llavors veiem que aquell que memoritza molt després no té saviesa. Llavors passa aquests fracassos, a vegades d'un home que tenia tant talent i que era tan bon estudiant i que després doncs, resulta que la vida professional, perquè li ha faltat la saviesa dels fets pràctics i les solucions, on el pensar i ha de raure, ell només tenia la memòria. Però és que a vegades també es donen els casos de grans savis i de grans persones dotades d'una extraordinària memòria. Llavors tot això com se mou? És cert que una memòria pura i amb una baixa capacitat intel·lectiva pot donar casos curiosíssims. Bergson, aquest filòsof francès del qual jo els hi parlava, si vostès llegeixen Matèria i Memòria, ell, amb gran sorpresa per ell mateix, i era un home molt racionalista, entre les seves amistats devia tenir algun missioner de l'època, de primers de segle, que havia anat a l'Àfrica i li havia explicat, i l'home on deixa constància amb el seu llibre, un fet insòlit, que en el món nostre, en el món occidental,
pràcticament seria impossible de trobar. Un home d'una tribu africana fer un sermó de tipus religiós, naturalment, evangelitzador, el missioner, i quan ell acabava, amb gran sorpresa del missioner, aquell home repetia exactament el discurs i a més limitava tota la seva gesticulació. Això, si fos en un llibre d'aquests de parapsicologia, que és la mentida més gran del món perquè l'home no té poders extra psicològics, seria per no creure. Però si ho diu Bergson, un gran científic, hem de creure que és veritat. Per què? Perquè aquell home tenia una poderosa memòria, aquell, diguéssim, de la tribu, però en canvi aquell home tenia una mínima intel·ligència i li permetia, aquella memòria, reproduir ràpidament allò que acabava d'escoltar com si fos un magnetòfon. Esclar, aquest tipus de memòria, doncs, no té bona premsa, perquè allò que a nosaltres ens agrada és el raonament, és la dialèctica, és servir-nos, com deia l'Isabel Soler, no, d'uns conceptes, a tenir-los a punt, però per poder-los esgrimir amb l'oportunitat necessària. Llavors, per poder usar de la memòria, necessitem quelcom més que la pura intel·ligència, o la pura atenció. Necessitem tot el caràcter, necessitem tot el conscient. Dependrà de com nosaltres ens disposem de caràcter perquè una cosa ens quedi gravada o no ens quedi gravada. Això fins i tot ho veiem amb certs autors que per bé no ens són simpàtics, i com que ja tens una actitud de caràcter que dius això que vaig a llegir ara a mi no m'ha d'agradar, i doncs ni t'agrada ni te'n queda res d'allò si és que fas la lectura. No ho fas en pla caracterològic de voler-ho gravar. Llavors el caràcter, naturalment, en el qual intervé l'intel·ligència, intervé el sentiment, però en grau superlatiu, la voluntat. Llavors la persona pobra de voluntat acaba sent sempre una persona pobra de memòria, o al revés, un pobre de memòria, veus que no té voluntat i arriba un moment que no saps qui ha de ser primer, l'ou o la gallina. Jo els n'hi posaré un cas de la meva vida personal, o que jo vaig poder viure com a testimoni, però hem de començar des del seu començament amb aquest cas. És les observacions simplement que jo he fet durant la meva vida d'un himne, si la gent l'aprenen, no l'aprenen, que va ser creat a l'any 1888, quan Barcelona feia la seva primera exposició universal. Aquell any, el 1888, a la ciutat francesa de Lille, una ciutat molt industrial, famosa per la seva indústria del teixit, una mena de Sabadell o Terrassa, uns obrers socialistes feien la celebració d'un himne que per primera vegada s'interpretava. Frank Dubé, músic, per primera vegada interpretaven un himne que havia de ser famós a partir d'aquella primera tocada de l'himne a tot el món i que es havia de convertir en l'himne de l'Internacional Socialista d'aquella època, encara que després se l'han apropiat altres internacionals, etc. Aquests obrers socialistes francesos havien encarregat a un músic francès que segurament mai hauria passat a la història que composés un himne, la Internacional. La Internacional, himne, les notes del qual ha fet més socialistes que les obres de Carles Marx. Aquest himne va néixer a Lille, una ciutat francesa, el 1888. Però jo no me'n vaig assabentar, la veritat sí, fins fa d'això 50 anys. Quan, en plena guerra, i estant jo al front de guerra, tenia un comandant alemany incorporat a l'exèrcit de la República
aquest alemany, més ben dit austríac, i més ben dit, més que austríac i alemany jueu, no podia tornar de cap de les maneres al seu país d'origen, perquè llavors ja el nazisme anava endavant i ell tenia una gran clarividència. Era un gran psicoanalista. Ell, recordo jo sempre que és la primera vegada que jo vaig sentir parlar de Freud, vaig sentir-lo parlar al front de guerra, perquè aquest personatge doncs venia a sostenir que nosaltres, i quan deia nosaltres volia dir més aviat la gent que estàvem allà amb aquell front de guerra, no érem revolucionaris, tot i que la divisió on estàvem nosaltres es deia justament un nom que abans ja l'he citat, Carles Marx. Perquè ell, quan va arribar a Barcelona, primers dies de la guerra, ja va observar que els que es deien revolucionaris d'aquí, ell veia que quan cantaven la Internacional els hi era dificilíssim d'aprendre la lletra. Primer punt. I després molts d'ells encara delataven més la seva condició de freds com a tal revolucionaris, encara que llavors fingien ser-ho perquè la guerra doncs ho portava, perquè la Internacional, segons deia ell, o a ell ens ho explicava, calia cantar-la amb un gest. Això que en psicoestètica diem que hem d'estudiar per veure la memòria i per veure com grava, aixecant el puny. I que mentre es cantés la Internacional, deia l'alemany de la història, hi hauríem punys closos, cosa que la història li ha confirmat força. Ell deia que de seguida veia un públic, quan cantava la Internacional, els que eren autènticament revolucionaris i els que no eren. Perquè els que eren autènticament revolucionaris aixecaven el puny molt a l'aire, ho feien una mica com aquella miliciana que vostè té fotografiada amb el seu llibre Teoria de la moda, l'aire. I els altres feien així, no? Feien el puny i dir, escolta, és que tot això, veuràs, tot això que diguem aquí, tu feien, bueno, potser tu, espera, no anem tan lluny, no anem tan lluny. Era un gran observador, era deixeble directe de Freud, aquest personatge. Això a mi sempre m'ha donat molt que pensar, és una de les coses d'aquelles que tornen a la memòria, m'ha vingut moltes vegades a la memòria, sobretot d'aquests anys que hi ha hagut una certa llibertat i ha estat possible de sentir que canten aquest himne que, per altra part, hem de pensar que fins i tot el que no n'és partidari li posa la pell de gallina. Esclar, llavors, per què no prenen la gent la lletra? És veritat, segueix passant el mateix que em deia aquest psicoanalista, o que ens deia un grup de soldats jovenots, tots ells, badalits, doncs per aquelles idees freudianes de l'home. No aprenen la lletra, perquè el seu caràcter, el caràcter de l'home actual, repel·la aquesta lletra, i per tant no se'ls grava a la memòria. Però això que pot passar amb la Internacional pot passar tot, jo ho poso com un exemple. No és que això sigui un cas únic, pot passar amb tot. Pot passar a una persona, ho hem vist nosaltres, ho hem viscut. Hi ha hagut persona que s'ha fet rica fent psicoestètica i ha tingut un familiar que no n'ha pres ni 2 pàgines de la psicoestètica, perquè li repel·la, per les raons inconscients que siguin. Això ho veiem constantment. Hi ha persona que no es pot aprendre ni el Pare Nostre, perquè pot ser que sigui al·lèrgic a la religió o el que sigui. Bé, i això doncs passa. I això jo poso l'exemple que tinc estudiat. La lletra de la Internacional, amb la seva traducció al català, encara que amb les versions d'ara varien amb molta picardia una paraula, després la veurem, no la citaré aquí tota perquè seria molt llarg i podria pesar aquí al públic. I ens allunyaríem possiblement del mateix tema de la memòria. Diu, amb la seva primera estrofa, amunt els damnats de la terra, amunt els que pateixen fam, els proletaris cridem guerra, tot el món és de guerra en camp. La gent, quan els hi parles de la guerra, en un país que pau és el país del someter, el nostre, imagineu-vos això, no ho graven, i fixeu-vos que és fàcil de gravar, però repel·len caracterològicament la idea aquesta. Bé, però aquí l'altra estrofa, o la continuació d'aquesta primera estrofa. Del passat no en deixarem rastre. Estol d'esclaus, tots amunt tots, el món canviarà de base.
no hem estat res, ho serem tot. En un món que tothom és ciències, que es creu que ell és la clau del progrés, la clau de tot. Dir-li que no ha estat res, que no ha estat res. Que vosaltres sabeu prou bé que jo em declaro el segon psicòleg del món, perquè el primer sempre és aquell que tinc a davant. Que fa pocs dies el senyor Joan Subirats, pare, va presenciar aquest cas i ell va quedar encara embadalit, com jo em presentava com el segon psicòleg del món i aquell senyor de Girona el primer. Com riu Joan Subirats. Ho veure clar. Sempre el millor psicòleg, que no ha estat res. El millor psicòleg del món, no ha estat res. Això li repela. Però és aquí on han variat, i ho dic també en honor a la història, perquè deia, els que no tenim res, ho tindrem tot. Que feia que encara llavors els que deien que tenia alguna cosa, deia, oh, escolta, jo ja tinc alguna cosa, tot ja m'agradaria tenir-ho. És allò que deien de la repartidora, tenir el que tens tu i el dels altres. Això és amb aquest aspecte. L'alemany ja ho veia. Com que era jueu, era un bon observador. Esclar, no diguem. Fixeu-vos, una estrofa tan bonica, potser exagerada, com és aquesta, breu, i deixem l'internacional aquí, que una altra estrofa diu, la terra és per qui la treballa. Qui no treballa, morirà en una societat de ganduls. El que treballa, si s'ha comprovat que el que no treballa no mor mai, és el que treballa que es mora. Que jo que treballo els diumenges em diuen, i els diumenges treballa vostè, que es vol morir, i es morirà. I això no es nota. Veieu, el fet caracterològic vinculat com el fet del caràcter contribuirà a que es gravi o no es gravi. Hi ha una actitud prèvia. I això no tenim ni la picardia, posats a no saber-nos, diguem, controlar o autocontrolar, de dir, bé, a mi m'interessa aquí no tenir-hi prejudicis previs, jo tinc de venir aquí i a veure, jo posar l'atenció per això, per allò, etc., en un cas d'una cosa que tu t'interessa. La inseguretat d'imatge, aquestes persones vacil·lants, disminueix la memòria. La seguretat d'imatge personal augmenta la memòria. D'aquí també que hi hagin tants tracs, allò que sempre parla Joan Penedès amb l'oratòria, dels tracs, no? Perquè, esclar, si jo tinc una inseguretat, com me poso aquí, on me poso jo? I aquí, allà el micròfon, que me'l tinc de posar a l'esquena o aquí. Hi ha una sèrie d'inseguretats, com acte seguit, el que em ve és com una mena d'amnèsia. No me'n recordo de res. Llavors, la inseguretat d'imatge personal, doncs, una manca de memòria. Possiblement, per això encara, recordo una cosa, que els antics, quan volien simbolitzar amb una estàtua la memòria, acostumaven posant-la tocant-se l'orella així, agafant-se l'òvul de l'orella. I fixeu-vos que això, per un poder d'allò que un en deia l'inconscient col·lectiu, o potser per la mecànica, diguéssim, herència de generació en generació, ha arribat als nostres dies. I és molt fàcil que quan un no sé, ha perdut la pluma, l'hauré posada i es toqui l'orella. Perquè en part, agafar-se el cap per aquí comporta no tenir tantes vacil·lacions i no ballar-te tant al cap, perquè, esclar, la vacil·lació d'imatge comporta que encara es disminueixi més la capacitat de la memòria. A vegades, amb una idea, un nom que volem recordar, per exemple, d'una persona, supos que ara jo no em recordés el nom de la senyora Font, i com se diu, semblaria que dintre del meu cap juga cuit amb el nom de la senyora Font. Vygotsky, que és un psicòleg rus, que els russos, que sí que saben donar culte a la personalitat, encara que ara doncs, retreuen que en van donar massa a l'Stalin, diuen que Vygotsky és el Mozart de la psicologia. Vygotsky, un psicòleg molt bon observador, que va morir relativament jove, el comparen, doncs, amb Mozart.
comença un estudi seu on parlarà del llenguatge i els mots i diu, o millor dit, més que dir-ho ell, evoca una frase poètica d'un poeta rus i diu: he oblidat el mot que volia dir i l'idea immaterial retorna en el palau de les ombres. Com si l'home, quan ja li faltés la paraula, allò que vol dir, escolti, tot allò li tornés caram a dintre del seu ésser, que el poeta rus diu el palau de les ombres. Bé, el venir a la memòria seria això, treure d'aquest palau de les ombres que deu el poeta Rius cap a fora la idea, aquell concepte que tu vols recordar. Això deu ser difícil, perquè fins i tot nosaltres tenim una frase en català que jo no he trobat manera d'esbrinar d'on procedeix, que quan un té moltes falles de memòria se li diu, amb una recepta popular, no hi ha dubte que sempre s'ha relacionat la memòria en certs tipus de menjars, se li diu: tu, escolta, tens molt poca memòria, a veure si menges cues de pansa. Això és molt viu. Però per què? Segurament perquè és tan difícil retrobar la cosa, es buscava amb aquest fet així una mica inverosímil. No hi ha dubte que Catalunya, ella sí, amb si mateixa, és més surrealista que el primer surrealista català, que era Salvador Dalí. Per això és a part, perquè la frase és extraordinàriament surrealista. Dir-li, si vostè té una falla de memòria, a veure si menjaràs cues de pansa. L'home creu fins i tot que mentre quan pensa al front sembla que les idees del pensament li han de venir del front, les idees de la memòria li venen de la part darrere del crani, i per això parlem fins i tot de dormir de memòria, quan dormim de panxa en l'aire, mirant el sostre, parlem caure de memòria, que s'han tingut una caiguda de memòria, s'han donat un cop i justament els ha lesionat molt la memòria, han estat a vegades dies sense recordar fets o moltes coses, o perdent part del record, i després segurament l'han retrobat, però de moment l'han perdut. Els frenòlegs del segle passat es referien a aquestes coses per dir que hi ha certs estaments del cap on doncs, l'home hi va guardant aspectes, que en un lloc és el punt de la memòria i l'altre. Però això és una literatura entorn d'un misteri. La realitat pura, la realitat seca, la realitat descarnada, és que la memòria s'entrena, que s'hi fixen coses per poc temps, que a vegades doncs ens sembla que una idea, bé, potser sí, en aquest moment ens interessa, però només m'interessa uns moments, després ja no m'interessarà, que s'intenta gravar cosa per molt temps, que tinguin una llarga durada. No hi ha dubte que qualsevol persona que hagués vingut aquí i hagués dit tot el que s'hi digui aquí, això per mi ha de tenir molta importància, per tant jo això vull recordar-ho sempre més, sempre més. Si hagués fet aquesta autosugestió, la seva capacitat de gravar aquest acte seria molt més gran que aquell altre que hagués vingut amb aquesta actitud tan d'ara de dir, ja s'ha sabat, bueno, ens passem una estona divertida, no sé si serà divertit això, perquè venir la memòria, no sé, hi ha temes d'aquests que són més divertits de la psicoestètica. Això ja el perjudicaríem aquest perquè no hi hauria aquesta predisposició caracterològica que tindria l'altre, aquesta voluntat de que ell ho té de gravar. Llavors, doncs, és una expressió, de la mateixa manera que no hauríem de dir mai, ai, jo tinc poca memòria, ai, cada dia tinc menys memòria, hauríem de dir, això m'interessa molt gravar-ho, això per mi és molt important, això té de tenir una permanència. I la veritat, això ho fem poc i a més encara ho ensenyem menys a fer. Al costat de la memòria individual, els homes que vivim en col·lectivitat tenim una memòria col·lectiva. Jo recordo, deu fer 42 anys o així, amb una conferència magistral d'aquell home que jo crec que és el millor historiador de Catalunya, i em miro a l'Aramon, en Ferran Soldevila, que en una conferència va dir: cap poble és amnèsic. Recordar per ell és existir, perdre la memòria és desaparèixer. Per demostrar
aquella època tan fosca, tan negra, era de la final dels anys 40, potser de l'any 48, que havíem de saber molta història del nostre poble. Justament, hi ha gent, sobretot els demagogs, els potiners de la política, que no voldrien que l'home tingués una memòria col·lectiva. Els grans historiadors es distingirien dels mals polítics perquè ells voldrien reconstruir la memòria col·lectiva d'un poble, i en aquest cas en seria un exemplar meravellós Ferran Soldevila. Però es perd. Ara, és que l'home té una predisposició a voler perdre aquesta memòria col·lectiva, cosa que li portarà greus prejudicis a través de la seva vida, perquè aquell que no domina com a mínim la història de la seva professió, diem sempre en psicoestètica, serà un infant eternament. No passarà de l'infància. I a poder ser, ha de dominar més història que la història de la seva professió, però com a mínim li hem d'exigir un metge que sàpiga la història de la medicina, cosa que vosaltres sabeu, perquè a l'associació hi tenim metges, que a mi m'ha sorprès molt veure que els metges saben tan poca història de la medicina, perquè jo em creia que era la professió que sabia més història de la seva professió, i moltes vegades, erròniament, jo mateix l'havia posat com a exemple. I vostè, doncs, hauria de saber de la seva professió tal com la història, doncs, sap de la història en relació a la medicina un metge. Realment, sempre en saben més un metge que la majoria de professions. Aquesta memòria col·lectiva, doncs, esclar, evidentment, sempre la tenim fluixeta, perquè com que l'atenció que a nosaltres ens interessa és individual, és aquelles coses que ens van bé, l'home és egoista, doncs, i les coses que li van ben bé, no? Però això, doncs, escolta, si ara passa això o deixa de passar això, o si aquell fet que va passar a la història, això, sembla que el que és del comú no és de ningú. I aquesta frase també és molt típica de la gent del nostre país. Això hi ajuden tots els polítics demagògics. Hitler, amb aquell llibre famós, desgraciadament, que es diu La meva lluita, i que en un moment determinat a Europa ell es vanagloriava que ja es venia més que la Bíblia, doncs deia: les multituds tenen una gran facilitat per oblidar. I aquí es basava tota la seva doctrina i tota la seva propaganda. I quan nosaltres diem des de la psicoestètica, i amb aquest seminari que hem de fer, hi haurà una ponència contra les campanyes electorals amb mètodes Goebbels, és perquè totes estan fetes per gent que ja pensen aquelles bestieses que vam dir fa 4 anys, que ara ja ningú se'n recorda. Ara podem dir una altra cosa, ja ho havíem dit blanc, podem dir negre, jo que era marxista ara dic que no ho soc, i aquell que era conservador ara doncs resulta que no, que aquesta cosa terrible de confiar en que com que la gent és desmemoriada, doncs mira, és qüestió d'esperar, no mirar el rellotge, no, però doncs escolta ara, doncs d'aquí 3 mesos ja només se'n recordaran un 20%. D'aquí, doncs, mig any, només un 10%. I d'aquí un anyet ja ni se'n recordaran. És especular al revés de tota la memòria. Perquè, esclar, naturalment, això passa. Més o menys, una persona que hagués tingut un grau d'atenció correcte, doncs demà recordaria possiblement, doncs posem, sempre hem dit que les xifres aquí són arbitràries, un 60% del que es digui aquí. Doncs cap d'una setmana potser un 40, i potser cap d'un mes un 20, que si l'ha ben arrapat, potser aquell 20 és una cosa molt substanciosa per ell, i allò potser se li eternitzi, no diré tota la vida, però que hi duri molt de temps. Esclar, amb un fet col·lectiu, que ja la gent encara és més desmemoriada d'entrada, evidentment, doncs ens trobem en una societat que dient-se democràtica no és res més que hitleriana. No és res més, Antoni Gomis, que els mètodes de Goebbels. Tot està predecidit per l'oblit de la gent. I aquí veuran vostès el candidat, que es va gastar 3 o 4 mil milions de pessetes
que eren dels ciutadans i que tornarà a sortir, tornar a dir que és l'apòstol que ho té de salvar tot. Fixin-se vostès, recorrem una vegada més a l'Evangeli, que el pobre Sant Pere va negar 3 cops, només va dir 3 nos. No s'ha tret mai més l'espina de sobre. Esclar que també els nazis deien tot això del cristianisme són les nostres tècniques fetes amb un altre llenguatge, perquè Goebbels li recordava amb el seu amigat Hitler. Fixa't bé, ho veus? Com que no tenen cap memòria, arriba Nadal. Ja ha nascut, ja han tornat a néixer, perquè ni se'n recordarien que hagués nascut, però cada any el tornen a fer néixer. I llavors arriba a la Setmana Santa, i ara és quan el maten. Ara ja li claven els claus. Ara això, i com més ho poden viure? Tu no ho veus? No ho veus que no té cap memòria? No, llavors no tenen memòria, només et recordaran a tu. Perquè pels segles dels segles jo et prometo que et dirà, ara el Führer es posa la gorra, ara se la treu, ara torna. Això. Però aquesta astúcia potser no són tan vils de voler-la repetir. Encara que fixeu-vos a vegades com se discuteixen si hem de fer el dia de la Constitució o hem de seguir fent el dia de la Immaculada. Que aquell dia recordi que vam fer aquell fet per sempre, que ens n'oblidaríem, perquè, esclar, dolenta que és la Constitució i 10 anys de no celebrar-la, ja no sabríem ni què en tenim. Ho hem de repetir. Ho hem de repetir, i això és el nazisme. Té un nom, i és vil que siguem nosaltres, els que som una espècie de senyors, i ens agrada anar vestits com Déu mana, que perquè pretenem ser senyors se'ns digui a vegades que som nosaltres els nazis o que som nosaltres una secta, quan nosaltres no estem separats de ningú. Una secta és un tall d'una cosa que s'ha separat d'una altra, i sobretot de naturalesa religiosa, i nosaltres no tenim cap naturalesa religiosa, i que a vegades, doncs, un pobre esperifat, o un noi que es va fent sempre el demòcrata, però que després va a una agència de publicitat i va comparar hàbilment les tècniques de Goebbels, a aquell se li digui el demòcrata. No són demòcrates. Aquells que es van enfrontar la Margarita Lledó i l'Encarna Barreño, els senyors Obiols, els senyors Ribós, diumenge a Girona. I van haver de posar-se cap corts quan els hi va dir l'Encarna Barreño: vostès són uns esclaus, el nostre poble és un poble ocupat i aquí no hi ha democràcia. I aquells, quina democràcia? Aquells defensaven només els mètodes bons. Està vist això? Es veu la profunditat i la revolució que representa pel món la ciència psicoestètica. La practiquem o no la practiquem a la pràctica? Bé, i dit això, doncs ara valdria la pena, i apel·lo al nostre secretari general, que ens reparteixi un gràfic per veure com els psicoestetes doncs hem de treballar encara més la memòria, i això es pot veure molt bé amb un gràfic. Jo no m'hi estendré perquè tots més o menys han anat com a mínim amb un curs de psicoestètica directiva, que nosaltres sempre intentem simbolitzar la personalitat, dient que la personalitat és la vinculació entre el jo i l'ambient, i que dintre d'aquest ambient, doncs hi ha uns conceptes que avui no n'hem pas de parlar, i dintre del jo uns altres. És dintre del seu jo que l'home hi té amb una zona que aquí no està assenyalada amb el nom, però pel cas vostès tots la recordaran, dir-la de passada al seu subconscient, aquest fenomen que és la memòria. Intentem ampliar-lo, com si això fos una ampliació d'aquest punt que és la memòria, punt perdut entre els molts factors que formen la personalitat. Llavors ens trobem que hi ha 3 nivells de memòria. Un que assenyalarem amb uns punts negres,
que és un nivell sensorial. O sigui que la memòria, doncs, formula objectes, conceptes, idees, noms, no formula, només com unes sensacions. Posem un cas pràctic d'això. Per exemple, jo tinc un somni i és un somni macabre i l'he oblidat, però m'ha deixat una sensació a la memòria estranya. Llavors recordo una cosa que no la recordo, però no estic de bon humor. Això són uns efectes de la memòria sobre el meu conscient d'una manera ben estranya, però aquesta memòria sensorial. Que moltes vegades vol apel·lar a la memòria sensorial, sobretot quan se li pot infiltrar en aquesta memòria conceptes d'una manera subliminal, com seria, per exemple, amb els aspectes del tema que parlàvem el mes passat, quan parlàvem de la psicoestètica de l'olor, una certa olor, que no saps ben bé què et recorda, però tu et porta unes coses, no les concretes masses, però et desperta aquesta memòria sensorial. Seria la forma més primitiva, més instintiva de la memòria. La memòria aquesta que fins i tot a vegades s'ha anomenat la memòria, doncs, instintiva, que la té també una bèstia. L'home ha deixat de ser un animal, diuen la majoria d'investigadors, amb la mesura que ha tingut una memòria cultural. L'importància que té la història és perquè ens dona la memòria col·lectiva i l'home, mentre no va tenir aquesta memòria col·lectiva, que és la història, que la va tenir a partir del dia, doncs que ja la podia escriure, o quan ja sabia escriure, se va adonar que havia de recopilar els annals de la vida, doncs, esclar, era un ser molt mancat, però no oblidin que aquells que no saben escriure, o aquells nuclis que no tenen cap mena de forma escrita de comunicar-se les coses, tenen el memorialista a la tribu, per exemple. I tenen un personatge que recorda tots els fets d'aquell grup, d'aquella tribu, i els explica. I és una de les coses que aquella gent molt primitiva han observat els antropòlegs, que més els hi complau de saber la història del seu grup. I és una història explicada d'aquella forma que a vegades explica la Bíblia en certs moments de la Bíblia, aquest era fill d'aquest, l'altre era fill de l'altre, una forma molt rudimentària, que la forma aquesta d'explicar la història també fins a cert punt el món occidental l'heredava quan explicava, doncs, el rei aquest va succeir l'altre rei, l'altre rei, l'altre rei, l'altre rei, era una forma mecànica d'explicar la història, però que ja podia complaure en certa part l'afany de sentir-se membre d'un grup i tenir una memòria col·lectiva. Aquesta memòria de la cultura en podríem dir el nivell de concepcions. Nosaltres tenim unes concepcions. Ara bé, té un tercer nivell la memòria, el nivell de les configuracions. Quan tu pots reunir a la teva memòria conceptes que es vinculen entre si. Això produeix un fenomen pedagògic terrible, perquè la pedagogia moderna crea concepcions, estimula la memòria de concepcions, però els deixa aïllades, no les sap articular. Llavors crea homes que a vegades saben moltes coses, però són invàlids pel treball, no tenen la possibilitat perquè no tenen ja amb la memòria ben coordinades aquestes configuracions. Això també ens hi trobem, no som pas una excepció. Quan nosaltres intentem explicar psicoestètica, ens passa tots els mateixos problemes que qualsevol pedagog que vulgui explicar el que sigui. I ens trobem en què a vegades hi ha una persona que només li podem inculcar, o no sabem com inculcar-li altra cosa que només sigui un concepte, conceptes aïllats. Això ens portarà fins i tot grossos problemes amb el nostre fer mateix. I aquesta tendència de l'home modern a educar-lo, i que la propaganda naturalment és vil en aquest aspecte, perquè només li vol inculcar un concepte. El que més són romanços, ens porta també que a vegades ens diguin els de la psicoestètica són aquells que diuen que els homes han d'anar amb el cabell llarg. No, la psicoestètica diu que la història de la humanitat demostra que aquelles persones que han tingut poder han portat sempre el cabell llarg, i aquells que no han tingut poder han portat sempre el cabell curt o a vegades pelat, i que el proscrit l'han fet anar fins i tot
rapat, vull dir, completament com si no tingués ni cabell. Això és un fet històric que nosaltres l'hem de confirmar. Ara, que pot haver-hi una temporada, una moda de cabell curt i una altra de cabell llarg, això, doncs, naturalment seria negar-nos nosaltres mateixos i seria negar el postulat bàsic de la psicoestètica, que el ser humà no és qui sóc jo, com deien els grecs, sinó com m'interpreto. I com que és una interpretació, a través de les èpoques es pot interpretar de moltes maneres. És clar, però ells ja tenen aquest concepte, ja en tenen prou. Com que per altra part aquest home modern és hedonista, doncs per exemple, imagini's Brulles que li ve un, no? Aquell aviador que li ha vingut avui a casa seva, no? I que deia, doncs, i escolta, i diu, oh, escolta, doncs, sí, vostè fa psicoestètica. És aquells que diuen, i no és ni d'un concepte pelat, que està estret d'això que avui dia s'usa tant aquesta paraula que ara diré, del context. Queda com un absurd. Que dius, home, escolta, d'on ve això? I ja queda satisfet. I fins i tot creu saber psicoestètica. Com també, amb un sol concepte, aquell, doncs, potser es creu que sap una altra matèria, una altra ciència. No vull dir que sigui patrimoni que ens passi a nosaltres, però sí que ho hem de denunciar-ho perquè això és un fet d'una memòria que no pot arribar a fer configuracions. Esclar, aquest és un drama que només es pot resoldre d'una forma educativa molt artesana. És a dir, aquells que han tingut la sort de tenir algun mestre que ens ha agafat així amb un pla quasi bondadós, com si fossis el nen maco, i t'ha ensenyat unes coses que te les ha mastegat d'una manera que quan ja es passa d'un cert nombre de persones ja quasi materialment és impossible. Llavors vegin vostès una aula amb 300 persones, la tendència és anar inculcant les coses que recorden més eslògans, els eslògans de la propaganda, que no pas la vinculació que han de tenir els conceptes. És dintre d'aquests tres grans camps, o sigui, el nivell de la sensació, el nivell de la concepció i el nivell de la configuració, que nosaltres ens hem de moure quan volem fer psicoestètica. Dic això perquè a vegades quan nosaltres fem els nostres cursos, per exemple en Joan Subirats o bé l'Encarna Parrell fa un curs de psicoestètica directiva, crec que valdria la pena de que parléssim més d'aquests problemes de la memòria i sobretot de la memòria en una època que tothom fa el distret, que tothom es vol distret, que segurament alguna persona sortirà d'aquí i ai, que avorrit, i quants cops s'ha dit memòria, i tornem amb la memòria, que avorrit, oi? O un altre diu, no, està divertit això, però estarà dintre aquesta concepció perquè l'home viu dintre d'un clima col·lectiu que ha de ser un element d'un caràcter molt format o que formi part d'un grup molt pedagògic perquè se'n pugui lliurar. Jo això ho veig constantment. Ara jo em miro així a la mare de l'Ivan Fontdevila i si el seu fill, a vegades el que costa, no? I mira si és un noi dotat, treure'l d'aquest passotisme, d'aquest ambient, és clar, perquè és el que es porta, és el que està de moda, i hem dit sempre que les modes abans de ser vestits, Lourdes Pelegrí, abans de ser pentinat la moda, és un concepte. I si es posa de moda anar despentinats, tots anirem despentinats. Bé, llavors doncs, que quedi clar que aquest és el nostre enemic, a vegades no arribar a fer les configuracions de memòria, i quan la memòria té poques configuracions, llavors no subministra aquest magatzem que és la memòria, per poc ordenat, subministra malament els conceptes que necessita el pensament per elaborar en cada moment, encara que el pensament és una altra cosa que aquí se'ns escapa del nostre estudi. Diu que hi havia un cínic, que no feia mai cap favor a ningú perquè, com que els favors diu que s'obliden, no volia contribuir a que ningú perdés ni poc ni molt un do tan preat com és la memòria. Que feia l'obra de caritat més gran. I no, però si faig un favor, li estimulo l'oblit. Pobre home, tu, li vas destruir la memòria. És preferible no fer-li el favor. Ja, potser sí que li aniria bé, no? Que
que tu li deixessis ara amb aquest 1 milió de pessetes. Però com que se n'oblidarà, tu? Doncs, més val que conservi una bona memòria. Bé, nosaltres no hem de ser aquest cínic, hem de ser uns grans estimuladors de la memòria. L'Isabel Soler deia que volia sortir amb la confiança d'haver vitalitzat aquí la memòria. Ho hem d'intentar-ho. Tot això ho intentava. Confiar en la pròpia memòria, no tenir aquests tics, ai, jo no tinc memòria, fomenta la seguretat de caràcter. Tots els grans, això que amb un llenguatge que ara en Serra i l'Espinet em diran que no em digueren deixat passar aquesta paraula quan ells feien de correctors a la televisió, aquests memorions, doncs són gent que d'entrada et dona la impressió de que tenen una mica més de com a mínim, de capacitat de caràcter. Una bona impressió. Voler tenir una àmplia memòria, ser ambiciós, perquè l'home, fixeu-se que és un ser que només vol tenir diners, coses, però tenir memòria. Això de tenir memòria, home, però no. L'home no és, té, i té amb coses físiques i té amb coses que ell se sap inculcar. Tenir una àmplia memòria és donar una plenitud a la vida insospitada. Perquè Schopenhauer, un filòsof alemany, segurament almenys l'agudesa més bonica que jo li he llegit d'aquest home és un concepte que diu més o menys així. Per què un vell veu la vida que té al darrere, que ja ha anat sovint, en gran part, gairebé pràcticament tota, molt breu, cosa que és molt certa. S'agafa una persona una mica gran i diu, ai, si la vida és un sol. Sí, escolta, si quasi m'ha passat tot. I això s'ho plantejava el filòsof alemany. I llavors ell s'ho contestava. Perquè és tan curta com el record que conservem d'ella, aquesta vida. Se'ns fa curta quan som molt grans, perquè, esclar, conservem un petit record, cosa que també és exacta. I ell prosseguia. En efecte, les insignificàncies i gairebé tots els dolors han fugit de la memòria i ha quedat, com a conseqüència, molt poca cosa. És aquí on nosaltres hem de saber donar transcendència amb els nostres fets. Fins i tot, si vos veieu una persona que diu, oh, que importància és tota. Vol ser diputat, o vol ser això, o vol fer allò. Aquest home s'està construint una memòria més àmplia pel seu record per quan sigui vell. Perquè li pot passar aquesta cosa que és esfereïdora. Tenir una memòria que ha quedat tan reduïda, tan poca cosa, que em sembla que la vida que potser ha durat 80 anys, és un dia, és quasi res, perquè els fets que n'has guardat quasi sembla que es podrien repetir o es podrien viure en un sol dia d'aquesta mateixa vida. Sovint es parla de que la memòria no ens és fidel. I diem una frase que la repetim moltes vegades, si la memòria no m'és infidel. I fins i tot llavors la memòria, que és femenina, sobretot quan ho diem un home, agafa un cert aire eròtic, això. Si la memòria no m'és infidel, i aquí ve aquella cosa que diem després, volem demostrar. Doncs bé, ni de la memòria ni de les persones ens caldria dir tantes i tantes vegades si ens són o no ens són fidels, si la comprenguéssim millor i l'estiméssim millor. Senyores i senyors, no estimem la memòria. Per tenir seguretat amb la memòria, l'hem d'estimar. L'home fa servir la memòria com si fos la seva ventapocs, com una cosa, i al contrari, la fa servir també per emmascarar les seves deficiències d'intel·ligència. Sí, no, això sí que ho sabia. O a vegades els seus errors d'ignorància. Sí, home, sí que ho sé, però no ho recordo. Oi, però penso, no, escolta, això va viure, no ho recordo. I, esclar,
passen errors. A vegades són errors que inconscientment, i amb això, senyores i senyors, acabo, doncs tu mateix te'ls provoques, els lapsos de memòria. Sobretot els que hem de fer conferències o hem de parlar a vegades, doncs prèviament, doncs, naturalment selecciones unes idees que et sembla que han de sintetitzar els fets, no? Jo, del mes passat, que parlava de la psicoestètica de les olors, vaig estar, abans de venir aquí, tentat d'explicar-los una cosa que nosaltres que tenim aquí un odontòleg francès i que és de la nostra associació, doncs mira, potser li dedico per ell i amb això acabo. Però no vaig explicar-ho per dir, escolta, és una cosa que en el fons l'home, quan hi has d'explicar les seves pudors i les seves olors, és tan crispador que els francesos, que s'acrediten com grans historiadors, doncs tenen recollit de molts anys històries que per aquí se'ns semblen quasi inverosímils. I per exemple hi ha doncs, la Santé del Roi, que és la salut del rei, de Lluís XIV. I jo el que volia dir aquí, recordant la moda i recordant l'influència que va tenir a la moda Lluís XIV, que Lluís XIV era un home que feia una pudor terrible a la seva boca, perquè havia patit una quantitat de flamons, estava constantment sotmès a mal de queixal. Era una cosa tan terrible, amb els procediments de l'època, que els cortesans que el havien d'atendre, quan aquella mena de renca-queixals de l'època li arrencaven un queixal, sentien la força i el despotisme del rei, no solament el dolor al rei, sinó també ells, perquè la mala lluna que agafarà després. Que era un drama tan gran, i que en canvi, aquell home d'aquella pudor immensa, d'aquella boca que era com la mateixa boca de l'infern, perquè l'infern no s'ha dit mai cap religió, però allò que ha de fer patir més que el foc i tot, perquè el foc quan ja estàs entrenat ja tens la pell curtida, però el nas que és tan delicat és la pudor que deu. Doncs bé, aquella pudor que aquell home encara vagi tenir el coratge de regular durant 3 segles les modes, i que encara tingués el coratge de dir, doncs ara avui portarem aquesta temporada llacets i després, doncs no, els botons més grossos o més petits, això que ens ha vingut perpetuant pràcticament fins fa 4 dies. Aquest Lluís XIV, doncs, no ens el podem imaginar a través de les pudors que anava despertant. Bé, però esclar, com que jo ja havia de parlar tant de la pudor aquell dia, ara aquí està dosificat, perquè aquí no hem parlat gens avui de la pudor, hem parlat de la memòria. I esclar, queda potser bé, no, perquè és un home que els odontòlegs de l'associació l'haurien de fer servir sempre amb els seus clients. Pensar, ui, vostè, amb els procediments d'ara. Vostè sap el que va patir Lluís XIV. I és terapèutic, això, perquè pensar que Lluís XIV va patir tant i era el rei sol. Fixeu-vos aquí si hagués estat el rei Lluna, en les mateixes condicions. En fi, senyors, que la psicoestètica és infinita. Bona nit, fins al dia 24 del mes que ve.